La dona que ven coses, a la nit, a la porta del bar, del cabaret. La dona que vigila el vàter de les dones. La dona que ha deixat la vaixella escurada i els 3 fills en el llit i va fer certes coses a la nit vora el riu. I la dona que va tenir un fill i no sap d'ell des de la guerra i res de Sant Antoni. I la dona que neteja el servei del cafè. I la dona que grana les habitacions del vell hotel per hores i per elles papers. I la dona que planxa, i la dona que cus, i la dona que fa l'article de les dones i diu les excel·lències de cada una d'elles, sospesant-los els plecs, colpejant-los les natxes, i entra després la safa i pondera les coples. I la dona que prega per la feina de l'home i pel fill i la filla. I la dona que va tenir un primer nuvi. I la dona que vol tenir un fill que d'aquesta nit prenyada.